A partir del 31 de gener, tots a guanyar, tots a riure i tots a patir. Hola, bon dia. Ai, de quin son, aquesta cara. Hola. Ei, família! Passi'm una Loto Express. Vine a patir. Vine a riure. Vine a jugar a Loto Express. 15! Amb Loto Express es poden guanyar milers de premis cada 5 minuts. Loto Express, guanyar i riure. Loto Catalunya, aquesta és la teva.